La Unió Intersectorial Empresarial del Ripollès vol ajudar els comerços de la comarca a digitalitzar-se. Després de la creació del marketplace comarcal Respira de Compres del Ripollès, on cada botiga hi pot vendre a través d'internet, ara han vist la necessitat de que els establiments es promocionin a través de les xarxes. Per això faran que 4 consultors voltin per la comarca per assessorar els comerços en aquest àmbit. Què ens n'hem adonat? Que necessitem que cadascú, cada botiguer, promocioni la seva botiga a través de la seva web, a través de les seves xarxes, a través del seu blog. Tenim un projecte on hi hauran al voltant de 4 consultors a la comarca que aniran cada setmana a visitar els comerços que estiguin adherits en aquest projecte. No només els del marketplace, i no necessàriament han d'entrar en el marketplace. Jo sí que he de recomanar el fet de dir, si et vols digitalitzar, home, el normal és que tinguis una botiga per vendre a internet. Però no passa res, si tu vols millorar les teves eines de gestió en el propi comerç i vols digitalitzar-te perquè d'allò, també t'hi ajudarem. No? Aquests consultors faran una visita presencial un cop a la setmana i un servei de formació. Per veure com pot optimitzar les eines, els seus productes o la manera de vendre a través del marketplace o de les xarxes o el que necessiti. O sigui, al final també serà una mica un servei en funció del que necessiti cada negoci. El servei tindrà un cost zero per als comerços i està subvencionat en gran part per la Generalitat.